Ben. Hola a tots i totes, benvinguts a este especial del torneig de pàdel del grup Radio Gandia, del 90 aniversari del grup Radio Gandia. Estem així, en el club de tenis de Gandia, on s'han viscut moltíssimes partides i estem ja en el moment crucial d'este torneig, repetit, del 90 aniversari del grup Radio Gandia. No podem estar més contents per la participació, per l'organització i també per la resposta de tots i totes en un torneig que segur, segur es repetirà en pròximes ocasions. Com deia, estem en el club de tenis de Gandia esperant a que es finalitzin també les finals per saber, evidentment, qui són els guanyadors i guanyadores d'este torneig del grup Radio Gandia. Si vos sembla, el que podem fer és anar a veure totes les partides i portar els millors moments. I would sit in all my
Estem amb Miguel Castelló, president del Club de Tenis de Gandia, seu de l'organització també d'aquest torneu de pàdel del 90 aniversari. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la veritat que l'ambient que estem vivint en aquest torneig del 90 aniversari és molt bo, no? Molta gent. Sí, la veritat és que hem tingut un èxit de participació, hem vingut més de 140 participants i de tot arreu de la comunitat, i el nivell, n'hi ha un nivell extraordinari. Estem contentíssims, molt bé. No sé si has pogut veure algunes de les partides, si has vist efectivament el nivell del pàdel que estem vivint en aquest torneig, està prou alt, tenim bon nivell a la comunitat i en concret a l'Asafor? Sí, la veritat és que el nivell així en l'Asafor és un nivell alt, tenim un joc espectacular, molt bé, i n'hi ha realment un munt d'afició. N'hi ha una afició extraordinària. Imagina que des de que vostè és president, i abans, no?, que també ha estat vostè també molts anys clavat dins del club de tennis, no sé si ha notat el creixement exponencial del pàdel com a afició i com a esport. Sí, la veritat és que el pàdel va començar com un esport així d'amics, però s'ha constituït, es va constituir ja fa anys el que és la federació, i s'han anat organitzant campionats tant comunitaris com a nivell nacional, i realment té una afició extraordinària, i tot ho podeu veure també, comprovar en el vídeos de YouTube del World Padel Tour i això, i la veritat és que el nivell que n'hi ha sí, és molt bo. Tenim qualitat i quantitat. I a més, així, dins del club de tennis teniu també uns equips, l'equip femení que està jugant a uns nivells molt alts, tens a una campiona del món, Lorena Figueres, que pertany també al club de tennis. Bueno, m'imagino que orgullosíssim també. Sí, la veritat és que tenim uns representants extraordinaris, tant a nivell comunitari com a nivell, com dius, Lorena, que ha sigut campiona del món en la selecció nacional, i la veritat és que pues, el que fan és contagiar, no?, al reste de socis del club, i molt bé, la veritat. Bueno, s'han unit dos entitats, diguem, històriques. El Club de Tenis de Gandia, que té una barbaritat d'anys, i el Grup Ràdio Gandia, que precisament també celebra amb este torneig el 90 aniversari. M'imagino que aquesta sinergia, esperem que perdure, però que és molt positiva per a tots, no? Sí, la veritat és això. El Club de Tenis enguany ja complim 53 anys d'antiguitat o de progressió, no? Perquè anem progressant. I la veritat és que ara pues, ens ha tocat fer les obres i remodelar, que ja feia falta, i pues, en companyia del grup Ràdio Gandia, que ens va oferir muntar el torneo este per celebrar el 90 aniversari, i la veritat és que no ens podem queixar de l'èxit, ho han rebentat tot. Han rebentat l'èxit. És super, super positiu. Mencionaves les obres, bueno, m'imagino que unes ganes boges de que s'acaben i de veure definitivament com quedarà el club de tennis, no? No, pues ja saps, que quan tu no has començat les obres, les comença amb molta il·lusió, però després sempre se fan llargues. Jo no sé com ho vam arreglar, però sempre se fan llargues, i ja tenim ganes d'estrenar els nous vestuaris, el nou gimnàs, i poder gaudir d'aquestes instal·lacions. Bueno, pues Miguel Castelló, president del Club de Tenis de Gandia, moltíssimes gràcies. Gràcies per ser seu també del nostre torneig, i gràcies per estar amb nosaltres. I bueno, ara veurem les finals com acaben. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres, i ja sabeu que així teniu vostra casa sempre que vulgueu. Bueno, pues parlem amb els guanyadors de la segona categoria d'esta final que s'acaba de viure ara mateix. Bueno, en primer lloc, enhorabona, com esteu? Gràcies. Bé, la veritat que ha sigut una sorpresa, perquè ha sigut un cap de setmana, pues, la veritat que dur, i la semifinal ha sigut dura. Bueno, totes les partides, la veritat que ha sigut molt disputades, i ara la final, bé, ha sigut seguida la semifinal, i bé, contents perquè hem pogut pues, dur-nos el trofeu, i bé, i no, ara celebrar-ho, el que toca. Efectivament, ara celebrar-ho. Ha sigut un primer set molt disputat, el segon molt més ràpid, com l'has vist de dins? Ha sigut una prova de resistència. El primer ha estat, per detalls, ens n'hem portat 6-4, i després ja estàvem molt cansats tots, ja ha sigut aguantar un poc la bola, i Carlos, que està més fort que ningú, pues, gràcies a ell hem guanyat. Jo he tirat d'ell i de mi, i mira, hem pogut treure-ho, i la veritat, pues, això, contents, perquè és el primer campionat que guanyem,
I bé, i la veritat que enhorabona a l'organització, a tot, perquè ha sigut un campionat de 10. Això són grandíssimes notícies també per a nosaltres. Heu jugat la semifinal i la final sense descans pràcticament, no sé si això també passa un poc de factura a l'hora de jugar. Sí, la veritat, el que te comentava, ha sigut pues, 10 minuts hem tingut per a descansar, pues, bé, prendre un plàtan, agarrar una miqueta de forces i molta aigua, hidratar-me molt, i bé, la veritat que hem plantejat el partit un poquet, pues, estàvem els quatre cansats i hem dit que havien de clavar una més que l'altre i al final pues, bé, ha pogut ser així i hem pogut dur-nos la final. Això serà pues, ja una victòria, m'imagino que per davant hi haurà moltes més de presentar-vos i d'intentar-ho moltes vegades més. Esperem que sí, jo normalment jo jugava la posició que jugava ell i per jugar en ell m'he canviat de costat. M'ha costat una miqueta adaptar-me, però al final ho hem aconseguit, ha eixit bé i per moltes més. Pues enhorabona als dos. Moltes gràcies. Gràcies. Vines trucant per a mi, que tenim allà subcampions també, si els sembla anem a preguntar-los també, perquè damunt un d'ells és gran amic també de la nostra casa, com no? Estan Ivan i Raül així amb nosaltres. Bueno, primer que tot, com esteu? Bueno, cansats, molt cansats. Després de 3 hores, semifinal, hora i mitja, i no puguem. I damunt este migdia també hem jugat els quarts, una hora i mitja més, portem 6 partits en dos i no estem acostumats, Una altra no parar, ¿no? Está muy bien, la verdad que no hay que parar, esto está bien, nos hemos divertido, lo hemos pasado de maravilla, con un buen amigo, ¿qué más se puede pedir, verdad? Bueno, ¿qué tal el fin de semana largo este de pádel? ¿Cómo lo has viscut? Pues molt a gust, hem estat i damunt. Joan té un gran jugador i un gran amic com ell, esto es fa molt curtet, et diré la veritat, ja estem a punt ja a sopar, a dormir i demà a treballar, però molt bé, molt bé, molt bé, m'ho passa molt bé. Muy a gusto, la verdad que sí, muy bien. Cuando se prepara algo bien y funciona bien, pues es una maravilla. La verdad que la organización y todo ha estado de 10 y hemos disfrutado, yo creo que todo el mundo está de acuerdo en eso, hemos disfrutado, lo hemos pasado bien, ¿qué más se puede pedir? Ara la pregunta clau, tots els bons futbolistes són bons jugadors de pádel, perquè així tenim dos exemples. No, home, no, portem el deporte en la sang, porter. Jo ja de porter i ell de defensa, el porter me la sang el deport. Quan hi ha algo de pelota por medio y competir, yo creo que cualquier jugador de fútbol le gusta, o sea que bien, bien. Pues encara que al final la final no ha pogut ser, però enhorabona perquè ha fet un grandíssim paper, eh? Sí, sí, moltes gràcies, moltes gràcies. Segundo està de maravilla, leche, finalista, què más podem fer d'ell? Seems like we're back on start, but go. I go red and you go red before it turns to red. It's true. Yeah, I hope that we could work it out. We'll never be enough for you. No shed a tear or two. The glue. There are other ways, another.
També volem conèixer i volem parlar amb els campions de la tercera categoria. Tenim a Roger i a Rubén, que han guanyat una final que ha sigut prou llarga. Jo crec que haureu estat quasi hora i mitja, més d'hora i mitja jugant. Bueno, Roger, com ha sigut per a tu esta final? A veure, per a mi ha sigut molt difícil perquè quasi no em tiraven boles, però al final el meu company ha jugat molt bé i hem aconseguit treure el partit. No, aconseguir treure el partit, segurament també sereu els més joves de tot el torneig. Ara vos ho pregunto, Rubén, tu com l'has vist, com l'has viscut? Difícil també, però ho hem tret al final, jugant. Com ha sigut el torneig al complet, en general? Perquè vau començar, m'imagino que divendres o ahir, les primeres partides ahir. Què tal l'organització, com l'heu viscut, heu estat així moltes hores? Bé, fase de grups està bé i tot l'altre està bé, tot el servei... T'ha arribat a perdre alguna partida? No. Tot guanyat, el 100%? Sí, tot. Quina edat teniu, a veure, compta'm, tu quants anys tens? 13. I tu quants anys tens? 16. I en 13 i 16 anys com podeu ser tan bons ja? Perquè jo parto jugant a tennis des de fa molt de temps i fa 3 o 4 anys vaig començar a jugar a pàdel, entrenant tots els dies i pues, aixina. Aixina, no? I tu, quant et fa que jugues? Jo des de 7 anys i entrenant tots els dies i ja, no he jugat mai a tennis. Tu directament al pàdel? Sí. Bueno, pues, com ha acabat esta final? Com ha acabat el partit? El resultat? Sí. Mos han guanyat el primer 6-4 i després nosaltres hem guanyat el segon 6-1 i el tercer 6-2. Havíeu guanyat algun torneig ja abans? Junts, no. Separat, imagina que alguna vegada sí, no? Mm. I m'imagino que tornareu a competir junts en algun torneig més, aneu a buscar altres parelles, com aneu a fer ara els pròxims tornejos? No, seguim igual i ja està. I a seguir guanyant? Sí. Bueno, doncs moltíssimes gràcies i enhorabona, Roger i Arnau, moltíssimes gràcies. Uns cracs, eh?
Estem ja amb els campions de la primera categoria d'este torneig de pàdel del 90 aniversari del grup Radio Gandia, Ivan i Javi. Bueno, partidàs el que acabem de viure ara mateix. Hem jugat un partit molt complet, sense fer ninguna tonteria, hem jugat molt, hem treballat molt i estem molt contents per el torneig. Una semifinal molt dura, plegàvem molt cansats, després de molt de partit i... hem fet un partit molt complet. Un partit molt seriós, Javi. Els rivals que també, evidentment, eren molt durs, però que vosaltres heu sabut superar-los a la perfecció. Hem anat a tope des del principi, sense ninguna tonteria, perquè a la mínima se mos podia escapar. Entonces, hem anat ahí a tope, sense tonteries, serios, i així tot bé, de moment. De moment no, ja està tot guanyat, ja està tot fet. Estàvem així fora mirant-lo amb el públic, que a més n'hi ha prou públic, i tot el món feia uf! Ostres, menudo punt! Ostres, és que s'ha vist un pàdel de molta qualitat. Sí, la veritat és que... A veure, a mi més que m'agrada un punt molt bonico, a mi el que m'agrada és treballar els punts bonicos al final i sense soles, no t'has de forçar res perquè si no se te pot complicar un partit, i aleshores lo important és treballar, respectar els rivals i guanyar. I guanyar i s'ha aconseguit. Veniu amb aquest objectiu, amb guanyar el torneig? Venim a l'objectiu de guanyar, sempre hi ha que anar ahí en l'objectiu de guanyar, i donar-ho tot i passar-nos bé, això és el primer. Així que a competir, guanyar, passar-nos bé i així sempre. I ho heu fet tot, passar-ho bé i guanyar. Soleu ser parella habitualment? És la primera vegada? És la primera vegada que juguem junts, jo he jugat molt a gust. El meu company ha fet un partidasso, li hem deixat que pegara per dalt, que ell disfruta molt, i res, jo l'he acompanyat, l'ha mantès quan estava més nerviós i s'ha acabat. I al revés, tu, què tal jugar en ell? Al revés, la semifinal, si no llega a ser per ell, se mos podria haver complicat molt. Jo començaria a defendre, i van ja quan la té, que faig el que li agradi. Què és guanyar i jugar? La primera de moltes o com té que ser això? Per suport, la primera de moltes. Sempre que se guanya n'hi ha que continuar. Ara, el dia que no guanyem, també n'hi ha que continuar. Però sí que és força, no? La primera de moltes, Javi. A moltes, he hecho molt a gust, un plaer jugant en Ivan, i a seguir així i a tope. I ara a celebrar-ho. A celebrar-ho i a disfrutar. Igual. Enhorabona i moltíssimes gràcies. Gràcies per tot. Y también los subcampeones de este torneo de pádel del 90 aniversario del grupo Radio Gandía. Un subcampeonato que se ha trabajado muchísimo porque hemos visto una final de muchísima calidad. Sí. Bueno, ha habido un poco de superioridad respecto a los rivales. Y nada, hemos hecho un gran torneo y al final se ha disputado en los últimos minutos y nada. Ha sido lo que tocaba sobre el papel. Pero bueno, hemos luchado todo el torneo y hemos hecho un gran trabajo. Gracias a David, primera vez que jugamos un torneo juntos y bueno, no se ha dado tan mal. Bueno, ¿cómo has vivido tú la final y el torneo en general? Bueno, especialmente bonito porque al final empezamos con un partido muy duro perdiendo, nos hemos ido encontrando cada día mejor y cada partido mejor como a nivel. La final era un premio y encantado de volver a jugar aquí porque ya te digo que estamos muy a gusto aquí en Gandía y sobre todo con Alberto, el primer torneo y muy contento, la verdad. Muchas gracias. Decís que habéis perdido el primer partido. No sé si el hecho de perder el primer partido os ha dicho, habéis pensado, no, que va, es imposible llegar a la final y luego os lo habéis encontrado, o a pesar de perder sabíais que podíais conseguirlo. Bueno, es verdad que nosotros no conocíamos a todos los participantes que había, pero sí que nos decían que los primeros rivales eran unos cabeces de serie importantes. Y nada, perdimos el partido y yo creo que todo lo contrario. Al perder el primer partido nos ayudó a coger confianza y partido a partido hemos ido mejorando hasta la final, que bueno, nos han pasado un poquito por encima, pero yo creo que hemos hecho un gran torneo. La verdad es que sí. Lo estábamos hablando antes, sois de Madrid, habéis venido, me imagino que... decíais que sois medio de Gandía, a ver, explicarme primero un poquito de eso. Veraneamos aquí, tenemos casa aquí, entonces pasamos mucho tiempo. Y la verdad, ¿cómo os habéis enterado del torneo de pádel del grupo Radio Gandía? Bueno, al final yo vengo todos los puentes, muchos fines de semana, todas las vacaciones. Yo soy profesor, o sea que imagínate, paso aquí 3-4 meses. Y bueno, al final tenemos muchos amigos en común que juegan aquí en el club, jugamos con ellos y siempre que venimos, oye, vais a venir en vacaciones, hay un torneo, tal. Y nos hemos... muchas gracias también a Ita por la organización. Y nada, encantado, la verdad, que un placer jugar. Es el primer torneo que jugáis juntos, será el primero de muchos, ¿va a haber más como pareja o cómo va a estar el asunto? A ver. Sí, algunos jugaremos más, seguro que sí, y si es aquí, mejor. Sí. ¿Os habéis encontrado a gusto, no? Sí, desde luego que sí, muy bien, muchas gracias, de verdad. Bueno, pues gracias a vosotros, enhorabuena por el subcampeonato y ahora disfrutarlo. Sí. Muchísimas gracias. Gracias.
Cristina. Subcampeones de la primera categoría, David Cortés y Alberto López. La veritat és que ha sigut una passada de trofeu, de torneu, este del 90 aniversari del grup Radio Gandia.
Més de 80, prop de 90 parelles s'han presentat en 3 dies, en un cap de setmana llarg, frenètic, amb moltíssimes partides i prop de 250 persones participants que han passat per ací, per el Club de Tenis de Gandia. La veritat és que complir 90 anys no pot ser millor si es compleix d'esta forma. Enhorabona a tots els guanyadors, també als que no han guanyat, a tots els participants, i enhorabona, com no, al grup Radio Gandia. Felicitats per aquest 90 aniversari. Nosaltres, de segur que amb esta pala i amb esta bola tornarem en properes edicions. Una forta abraçada i fins a la següent. Yeah. How you looking calm, baby, in spite of the body stretching out your pinstripes. Got so much to tell you, come on inside. Was MIA from the invite. Tryna give me dabs with my hands tight. All I wish for, if you could go my way. Yeah, been had me from the start. You've been on my radar for too long. Want you to stay, babe. You'd never say the word. I could give you the world, girl, won't you? Try me, I bet you gon' like it.